Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Ràdio Vilablareix és candidata als Premis EDAC 2012. L'EDAC, Ateneu d'Acció Cultural, és un ateneu gironí que té com a objectiu principal la defensa de la llengua, la cultura i la nació catalana. Actualment compta amb més de 300 socis. Per assolir aquest objectiu, l'EDAC està organitzat en diverses seccions, entre les quals actualment destaquen la Comissió de Normalització Lingüística, la secció de muntanyisme i la secció de cicloturisme. Entre les activitats que es fan a l'EDAC hi ha excursions, sopars tertúlia, xerrades, conferències, històries de viatges, els premis de l'EDAC, campanyes, homenatges i celebracions festives, entre altres. Ràdio Vilablareix és candidat als Premis EDAC 2012 en l'apartat per entitats o empreses, juntament amb ACAN, Escola Valenciana, Jubilats de Mallorca per la Llengua, SOF Català i Som Escola. Així és com defineixen la nostra ràdio, una emissora pública compromesa amb el municipi, la comarca i el país, que ha fet una aposta per la ràdio fórmula de 24 hores de música en català.